But I told you my name was Beatrice. Joanet, comencem. Hola, benvinguts al Tam Tam. Aquí tenim en Litus. Sí, senyor, home. Un aplaudiment per en Litus. Doncs una setmana més estem aquí al Tam Tam, en aquest programa on portem músics, cantants, i els hi fem una entrevista amb la peculiaritat que venen uns nens que alguns els coneixeu i altres de nou, com avui que tenim la Júlia. Un aplaudiment, no?, per animar-la, eh? Tu, Júlia, vigila amb aquests, que no són gaire de fiar, eh? D'acord? I sobretot amb el que tens aquí darrere, per això el tenim una mica separat dels altres. Bueno, en Guillem, per qui no el coneixi, l'Aina, la Júlia i en Joan. I avui m'he recordat de tots els noms. Ole! Has vist que bé? Ole. Doncs avui tenim un dels millors cantautors per mi de Catalunya, que a mi m'agrada molt, que és el Litus. Què tal? Molt bé. T'havien fet mai una entrevista amb nens? Doncs no, no? Estic bastant espantat. I a més, nosaltres cada setmana intentem portar... No, tu tranquil, eh? Ells, saps què passa? Que ells al no tenir el sentit de la vergonya, has d'estar una mica preparat per veure què... Pot passar de tot. No? Sí. Per cert, això que et deia, cada setmana intentem portar un artista d'un estil de música diferent. És el primer cantautor que tenim, eh? Ell és cantautor. Què us sembla? Cantautor. Segur que vol dir cantautor? Que canta ell mateix. No, que canta ell mateix. És que m'ho ha dit el meu pare. Molt bé. Canta ell sol, té un grup ell sol. Té un grup ell sol, per tant no té grup, no? Si canta ell sol? Té grup, però és ell sol. Per cert, que tu quan dius a la gent que ets cantautor, què et diu la gent? Perquè clar, hi ha molts tòpics, no?, d'això de... És complicat, perquè... Dic cantautor per fer-ho fàcil, però tampoc m'hi sento exactament identificat amb això, no? Però jo també venia de grups, venia de muntar bandes i em vaig fer cantautor perquè m'agradava cantar sol, me n'en sortia, i perquè així m'estalviava molta gent, no? Sí, tot era per mi, no havien de cobrar els altres. Cobraràs tot tu. Però la pressió tota per tu també, no? Clar, clar, clar. Que si m'equivoco, m'equivoco jo. No, clar, no s'equivoca el bateria ni... No, no, totes les culpes són per tu. El pes el portes tu i... La gent té molt... I els diners també, no? Els diners també. Avui té, ja em sembla els calés, tu. Hi ha moltes coses que es diuen dels cantautors, molts tòpics. Això que són més deixats, que tots veuen, tots fumen... Això són leyendes urbanes, eh? Sí, no, tot són iguals. Tot és mentida, tot és mentida. Escolta, voleu començar a fer preguntes, Jan Litus, o què? Sí, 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 qui vol començar? Jo. Doncs la Júlia, que és la... Presentaràs un disco? Doncs sí, el presento al Mercat de Música Viva de Vic el dia 17 de setembre, que és el dijous de mercat, al Casino de Vic a les 10 i mitja. Les 10 i mitja? Dos quarts d'onze. A dos quarts d'onze a Vic, al Mercat de Música Viva, on Litus. Presentant el dia 17. A més en català, de nit o de dia? No. De nit o de dia, com? Ara hi ve perdut, eh? De nit. Doncs avui ens l'ha portat aquí, o sigui que un fort aplaudiment. Espera, que ara se m'ha plegat el disc a mi, eh? Que això que tinguin tants duplex, tu. Molt bé, doncs aquest és el nou disc del Litus. Un aplaudiment, home. El vull ensenyar tu. Mireu. Que per cert m'agrada molt el títol. Que els diu, si tiene que llover, que nieve. Déu-n'hi-do, no? Un curro, eh? Títol curt. Un curt, sí, sí. Si tiene que llover, què vol dir això, si tiene que llover, que nieve? Doncs és un missatge de valentia, de coratge, de dir, mira, ja sé que les coses estan difícils, però ens hem de ficar aquí, hem d'aguantar, i si ha de ploure, que nevi, i aguantarem pluja, neu i el que faci falta. S'ha d'aguantar de tot aquí. Així està, exacte. Doncs va, som-hi, posem el nou disc en Litus aquí, aquest és el primer, el Sur del Cielo, i el nou que presentarà la setmana que ve al Mercat de Música Viva. Joan, com vulguis, dispara. Un moment. Ets com el rei Dibon, que també em feia en el seu disc, en el seu nou disc, manual de gènere catastròfic. Catastròfic o... Més o menys. I per què és igual? Perquè no trobo cap... Perquè és molt llarg. Ah, perquè és molt llarg. Què hi trobeu a posar el nom més llarg, més curt? Què hi trobeu a posar el nom més llarg? Que es ven més, potser. No té per què. Jo crec que a vegades és un punt... Ara em tiraré pedres a la taulada. Ens volem fer els interessants, saps? Llavors poses un títol llarg i sembla que... No els diguis més gran. Que sí, que sàpigues més coses. Que si poses Corazón Olvidado, diu... Això posa tothom. Has d'explicar alguna cosa interessant. Si tiene que llover, que n'hi havia, collons, que no en sap, eh? No, però en aquest cas, primer el volia
titular Nieve. Nieve. A seques. Però crec que la frase era molt més contundent, no? I m'agradava molt, molt la frase. I la trobo una mica mig surrealista, no sé. M'agradava molt, explicava molt bé el que volia explicar les cançons d'aquest disc, no? Que per cert, jo mirant per les webs i tal, tu vas dir que amb la música, amb la guitarra cantant, pots dir coses que no pots dir parlant. Ah. Per què això? Doncs perquè, d'entrada, a mi, mira, ara que estem amb nens, jo quan era petit era molt, molt tímid, molt, molt tímid. Jo fer aquest programa hauria sigut impossible, impossible. I la música em va servir d'entrada a poder atrevir-me a explicar coses que no m'atrevia a dir parlant perquè era molt, molt tímid. I la música em sentia molt còmode cantant i, no sé, em sentia molt més valent cantant. No et feia vergonya parlar? No feia vergonya. I quan el profe et deia, digues una lliçó de matemàtiques, agafava la guitarra... Exacte, feia una cançó de... Home, el meu pare em diu que em tinc de prendre les taules cantant. Sí, són trucs, són trucs. La seva generació ho va fer molt. Diu que les taules s'aprenen cantant. Sí. No, jo no ho pillo perquè... Perdona, has dit la meva generació? No, la generació del seu pare. Ah, perquè em sembla que no som gaire diferents. La generació del seu pare. Vale. És allò de... No, però jo també ho feia, eh? 1 + 1 = 2... Sí, no, mira... 1 + 1... I 1 + 1... Ah, clar, 1 + 1 = 2, mare de Déu. Acabo de quedar bé ara també. Hi ha un nivell aquí. És que som molts anys sense fer la taula, tot a sumar. Ma mare... De sumar sí que la... 1 + 1 = 2. Veus? És que tu ho veig calculadora... va, Guillem, som-hi. Quina música escoltaves de petit? Doncs de petit escoltava molta música. Escoltava molt Beatles, de retruc, perquè hi havia vinils. Vinils, què és això? Què és això que hi ha aquí? A casa meva sonava música de fons, jo jugava i sentia sempre discos de Beatles, sentia discos d'en Serrat, sentia discos de Rolling, de Joan Manuel Serrat. A mare encara li agrada, eh? Sí, a mi també encara m'agrada. Encara diu, com si fos de la prehistòria. Calla, encara hi ha gent que li agrada. Però és molt antic. Sí, clar. Molt bé, Aina. Aviam. Per què els cantautors diuen moltes paraulotes i tu no? Paraulotes, diuen els cantautors, jo no en dic. Mira, que dic que Déu-n'hi-do, eh? Molt ben educat. Hi ha una cançó del primer disc que ho dic. Jo sempre he sigut molt, molt educat. Mira, ara us explicaré una cosa que se m'ha quedat abans. Mitges tintes. Sí. Bueno, us anava a explicar... Espera, però em faré una barreja. Ma mare s'aprenia les lliçons amb cançons i transformava cançons que ella coneixia amb la lliçó. Adaptava la lletra. Adaptava la lletra. Una versió, no? I s'ho prenia així les coses. Vale, aparquem. Va, segon tema. Bueno, vinc de casa bona, no sé, suposo que... Perquè tu, aquests cantautors que diuen paraulotes, tu creus, això ven més? O fa que es quedi més? Clar, si tu dius una paraulota, de seguida t'impacta, no? Jo, hòstia... Sí, no ho trobo pas malament, a mi m'agrada. Jo crec que hi ha paraulotes, per dir-ho d'alguna manera, o maneres de parlar molt més de carrer, que fan que arribi més a la gent perquè se senten més identificats, no? La manera de parlar del cantant. Sí, sí. Jo, bueno, sóc una mica més... m'enredo una mica més amb les paraules. Perquè m'agrada jugar amb les paraules, vinc potser d'una escola més de Joan Manuel Serrat, més de la prehistòria... Sí. No tenim blanc i negre, eh, Joan? I... Què els hi vols dir? Si és que hi havia televisió. Sí, exacte. I a vegades alguna paraulota... Potser en el futur alguna paraulota hi posaré. Però... No sé, m'agrada. Això és el tema de conversa que estem tenint. Sí, m'agrada aquest tema, m'agrada. Home, els Estrompers hi van ficar un rot al mig d'una cançó. Què van posar? Un rot. Sí, un rot. Vas dir un rot al mig d'una cançó, no? El que es fa, eh? La cançó de... Manolo. Hòstia, les coneixeu totes, eh? Sí, sí, aquest.